A vegades, les coses no sempre surten com un espera. El que creiem, pensem o sentim pot canviar en un obrir i tancar d'ulls. Per un moment, tot allò que estimem o desitgem esportivament s'esfuma i busca altres alternatives. Avui tornem per explicar una història basada en l'amistat, els valors i l'aprenentatge. Però, sobretot, una història de superació d'una jove líder dins d'un terreny de joc. Aquí comença Més enllà de l'esport. Alicia Vilés, bona tarda, què tal, com estàs? Molt bé, molt bé. Molt bé. Me n'alegro molt de que vinguis aquí, una de les persones que més confiança podem tenir en l'esport femení. Capitana del Molins, amb 20 anys, com portes aquest moment de pandèmia? Com van els entrenos? Com van les competicions? Bueno, aquest any és una mica complicat. Ja l'any passat, al final de temporada, ja va ser molt complicat, però bueno, ara de moment podem seguir entrenant. Partits sí que és impossible jugar. En teoria es comencen al gener, però sincerament jo crec que no es podrà perquè ara amb el Nadal i tot tornaran a haver-hi rebrots. Però bueno, jo crec que l'equip segueix motivat per seguir entrenant, que al final és lo important, que seguir fent esport, doncs. Com va ser aquest final de temporada? Al final de temporada doncs, bueno, va haver-hi bastants canvis en l'equip perquè eren poques jugadores i algunes deien de seguir, altres deien que no, i al final doncs, es va com reestructurar tot una mica i va haver-hi canvi d'entrenador també i van venir moltes jugadores noves i al final doncs, ara mateix som una plantilla bastant àmplia. Clar, perquè estem parlant que vosaltres veu jugar des del setembre passat, diguéssim, fins al març, no? Que es va acabar pel tema de la pandèmia, i en aquell moment era el que tu estàs explicant, que veu canviar moltes jugadores de l'equip. Què va passar? Perquè va marxar el vostre entrenador també. Què va passar? Sí, bueno, és que l'any passat vam arribar a tenir 3 entrenadors diferents. Vam començar un, no va anar gaire bé, el vam canviar, després va vindre un, però res, que va durar 2 setmanes. Ah, molt bé. I al final doncs, va venir un altre i l'equip no estava gaire content, no funcionava com havia de funcionar i al final doncs, també va marxar. I clar, va quedar tot una mica a l'aire, la gent no sabia si l'any que ve hi hauria equip, no hi hauria equip, i al final doncs, amb el coordinador i tot, doncs, amb la pandèmia no estaven gaire clares les coses i ens van dir una cosa, després era una altra i al final doncs, van fer fora 6 o 7 jugadores, llavors doncs, van haver de fitxar a altres. M'agrada que hagis vingut tu, que una de les principals jugadores del Molins, per això que diem de tots els canvis que hi ha hagut, i m'agradaria que parlessis una mica d'això. Com vas portar tu la marxa, perquè podem dir el nom tranquil·lament, de l'Andreu Margarit? Com ho veu patir les jugadores que més temps portàveu al club? Bueno, amb l'Andreu jo crec que els 2 anys que hem estat, per mi segurament, 100%, el millor entrenador que he tingut i com hem estat més còmodes, però jo crec que totes igual, o sigui, totes pensem que amb l'Andreu doncs, van ser 2 anys molt bons i en teoria ell només anava a vindre un any i quan ens va dir que seguia el segon any va ser com que bé, perquè podem seguir totes i tal, i quan va marxar doncs sí que és veritat que hi ha algunes jugadores deien si no està l'Andreu doncs no em vull quedar aquí, i algunes sí que van seguir, però és molt complicat venir d'un entrenador tan bo i 2 anys una etapa tan bona, després saber que no serà pitjor, sinó que serà molt diferent, però bueno. Ara que ha passat ja més temps de la marxa de l'Andreu, d'aquestes jugadores que van marxar al Molins, ara que porteu més temps amb les jugadores que van venir de fora, com esteu? Com està l'equip? Com veu acabar la temporada abans de la pandèmia? Com us veu trobar a gust en l'equip, totes les jugadores? Sí, bueno, és molt diferent perquè amb l'equip que teníem abans amb l'Andreu ens coneixíem ja totes, havíem anat a Donosti, o sigui, havíem viscut moltes coses, i ara sí que és veritat que hi ha jugadores noves que mai havien estat al club ni res, i és diferent pel fet que tu vas a jugar a futbol sabent, per exemple, que si està l'Andreu, doncs saps com aniran les coses,
i després allà doncs, bueno, et sents una mica més incòmode pel simple fet que tu vas a entrenar i no coneixes a ningú, més de la meitat són noves, és com que no t'estan robant el teu lloc, però sí que sents doncs, que tu vas allà doncs, a estar amb les teves amigues i tal, i quan veus que ha canviat tot tant, és més... Ara perquè et mullis una mica, creus que el club podria haver fet alguna cosa més perquè es quedés l'Andreu, perquè l'equip seguís junt? Sí, jo crec que sí. O sigui, al final, si ell, bueno, ell al principi ara també volia doncs, tornar amb nosaltres i tal, i doncs, si el club no ha volgut o qualsevol cosa, doncs no sé, però sí que es podria haver lluitat una mica per mantenir també les jugadores, no només l'Andreu. O sigui, al final hi ha jugadores que han marxat que podrien estar aquí, o sigui, al Molins molt més temps i doncs... Bueno, al final és un equip de poble i el que diem sempre que la divisió ara mateix no és molt alta, no? De fet és... No, perquè bueno, estàvem a preferent, però com ens vam retirar a la jornada 3 o així perquè no hi havia equip, bàsicament, no, o sigui, estàvem pujant les de juvenil, doncs clar, ara comencem des de segona. Quants anys portes tu jugant a futbol? Jo vaig començar amb 6-7 anys, al Molins ja, i no he marxat mai. Vaig començar amb nois, vaig estar 2 anys, i després doncs, ja hi havia equip femení, i d'aquí fins ara. I per què no has marxat? Vull dir, els pocs d'aquí que et podem conèixer, dels meus amics o jo, molts t'hem vist jugar, hem jugat amb tu tornejos mixtes de 24 hores, 12 hores, i creiem que el teu nivell és bastant superior a estar sempre al Molins, i segurament, veient com és el futbol, t'hauran vingut a buscar, t'hauran dit d'anar a jugar a equips superiors, a divisions superiors. Per què mai has donat aquest pas de marxar? Sí, bueno, sí, hi ha un parell d'equips que sí que m'han cridat algun cop o m'han escrit perquè vagi allà, però mai m'he sentit motivada jo per deixar el Molins o per anar a una divisió superior, perquè per mi, bàsicament, anar a jugar a futbol és, òbviament, competir, soc bastant competidora, però m'agrada més estar amb les meves amigues, poder-ho compaginar també amb ser entrenadora al Molins. I va haver-hi 2 anys que sí que m'ho vaig replantejar moltíssim, el fet de marxar, però fent la balança no em sortia a compte marxar a un altre poble a jugar. Si no hi hagués pandèmia, ara marxaries? Si arribés una oferta d'un equip de preferent? No, jo crec que no. Sempre ho penso, que si no ho he fet, si no ho vaig fer amb 15 anys, 16 anys, no ho faré ara amb 20 anys. Em fa molta gràcia el tema de que portis tants anys jugant a futbol quan la teva família, que jo sàpiga, és de l'esport de waterpolo. Com arriba el futbol a la teva vida? Bueno, el meu pare és entrenador de waterpolo i el meu germà juga a waterpolo, sí. Però el meu germà, quan era petit, va estar 3 o 4 anys, diria, compaginant les dues coses, futbol i waterpolo. Llavors, clar, jo quan era petita el anava a veure i tal, i a mi sempre m'ha agradat molt el futbol, i inclús em van dir, apunta't a waterpolo, i vaig dir, jo i l'aigua no som amics. Llavors, doncs, em van apuntar a provar, i a partir d'aquí, doncs... Doncs a tope, no? A tope. Com vius tu l'esport femení? Com el viviu vosaltres? Quines situacions us heu trobat? Perquè és una cosa, no?, que és un tema que s'ha de millorar en tots els aspectes, per tema de tot el masclisme que es pot trobar en un camp de futbol, sobretot un esport que és tan visible, no?, segurament el que més. Com ho viviu vosaltres, totes les noies? Sí, està clar que el futbol femení té molt menys repercussió que el masculí. Segurament tots els esports femenins estan bastant igual. I nosaltres, doncs, sí que hem viscut en algun camp de futbol i està escalfant o qualsevol cosa, i que hi hagi un equip femení doncs, jugant, per exemple, i els típics insults de que acabe ja, que tienen que jugar los chicos, coses així. O, per exemple, nosaltres un cop vam quedar per veure la final del Mundial, no sé si vam anar al Foment o a algun bar d'aquests, i va venir un senyor i va dir ¿qué hacéis vosotras viendo el fútbol? ¿no? I vam dir, bueno, pues juguem a futbol, estem veient la final. I va dir, que raro, no? No sé què. Què penses? Dius que són situacions que haurien de ser supernormals i que no ho són, però bueno, jo crec que també a poc, doncs... I tu personalment t'has trobat en alguna situació d'insults? No, jo personalment no. Sí que he vist coses, però no... No, jo crec que tots hem vist jo també ho he vist, sobretot
alguna dona que és àrbitre i s'han portat més insults que mai, i jo sent un criu. Creus que ha anat a més o va baixant? Jo crec que va baixant. Inclús ara hi ha més noies que arbitren, doncs, no futbol professional, però sí que quarta, tercera catalana, sí que hi ha més noies, liniers igual, però igualment que ha de seguir creixent moltíssim perquè no està al nivell que hauria d'estar les noies doncs, arbitrant o jugant. Jo crec que en aquest tema estem tots d'acord. Com creus que el Molins ha actuat amb el tema de l'esport femení? Perquè jo personalment crec que és un dels clubs que millor ha tractat aquesta àrea. Totalment, o sigui, el Molins femení té els mateixos recursos que el masculí des de fa ja molt de temps, doncs tema de roba, de desplaçaments i tot, i sempre que han pogut fer equips femenins des de ben petites fins a amateur, doncs s'ha cuidat i tal. O sigui que això hi ha clubs que no ho fan i el Molins jo crec que és un dels millors. Que a poc hi ha clubs que cada cop doncs, els hi paguen més les fitxes, bueno, i tot això. Estic d'acord amb aquest tema, sí que és una cosa que el Molins ho ha fet molt bé. De fet, fa anys, ara potser no ho sé, això va variant, depèn de l'edat, la generació, però sí que és cert que fa anys que va tindre un rècord d'equips brutals. O sigui, jo me'n recordo que hi havia 7 o 8 equips que això femenins. és complicat de veure i s'ha cuidat bastant. Tu, com has dit, portes des dels 6 anys jugant a futbol. Arriba un moment que tu creus que ho has de deixar, que arriben uns moments complicats. Com va ser aquesta etapa? Per què vas intentar deixar el futbol? Com va ser tot això? Sí, bueno, van haver-hi 2 anys que vaig voler deixar el futbol. Hi havia un any que ho tenia claríssim, bueno, ja li havia dit als entrenadors i tot que no seguia. Va ser el primer any de juvenil, que jo ja vaig pujar a jugar amb juvenil, amb gent més gran, i jo vaig dir que no volia jugar a futbol, que no em motivava, em sentia còmoda, però al final doncs, he seguit jugant a futbol. Sí que és veritat que també jo crec que diferents situacions doncs, no m'han ajudat, però sí que, per exemple, a ma mare, quan érem petits el meu germà i jo li van detectar diverses malalties, 2 cròniques, fibromialgia i TLP. Llavors sí, ja depèn de l'època, han sigut pitjors o millors, diguem, i l'esport a mi sempre m'ha ajudat un muntó en el fet d'anar a entrenar, d'anar a jugar partits i tot. I jo quan ho vaig deixar vaig pensar, ostres, i els dies que jo estigui més de bajón o que necessiti sortir de casa o qualsevol cosa, sense el futbol, que no podria jo... Era més complicat, no? I també, no sé si vas arribar a canviar, però vas passar a atletisme? Sí, vaig tenir... O sigui, l'any que volia deixar, em vaig apuntar a atletisme, vaig dir, deixo el futbol, m'apunto a atletisme, canvio una mica d'aires i tot. I jo estava apuntada a atletisme sense estar apuntada a futbol aquell any. I al principi de temporada, al setembre, l'1 de setembre o així, vaig dir no deixo el futbol, segueixo jugant. I llavors compaginava les dues coses i l'atletisme va durar 2 anys. Bueno, però ja ho vaig compaginar i vaig dir, ja està, no és lo mío. Bueno, ja és. Bueno, jo m'alegro que et quedis al futbol. L'etapa entrenadora, que va arribar fa pocs anys, com ho portes? Com ha sigut? Com vas començar? Jo vaig començar fa 3 anys amb la Gemma, entrenant a nenes petites, i molt bé, molt bé. Sí, sempre m'ha agradat moltíssim. Vam estar 2 anys amb elles i ara doncs estic amb el xufo, però he canviat, ara porto masculí i molt bé, molt bé. O sigui, la veritat que és molt gratificant veure doncs, com aprenen del que tu els hi dius. Exacte. Vas tindre que treure algun títol per poder entrenar? Sí, el de monitora, per començar. Aquest el vaig fer online jo, a l'estiu. I vas a més? Vols pujar al nivell? Vols treure els diferents títols que hi ha? M'agradaria pujar al nivell, sí, això sí. Estaria molt bé. Tu et veus fora del Molins entrenant? Et veus amb capacitat de poder entrenar en equips de més nivell, diguéssim? No de més nivell, sinó en quant a divisió, perquè el Molins està en divisió mitja, diguéssim, on estan tots els pobles d'aquí al costat, però et veus en el dia de demà en un altre club, en un altre equip? Sí, jo crec que com a entrenadora sí que em sento més motivada per provar coses noves, equips nous. Per aprendre, no?, al final. Sí, aprendre i estar amb gent nova com a entrenadora, vull dir, amb segons o primers entrenadors diferents,
per veure jo com va i tal, i sobretot això, per aprendre i que cada equip al final és diferent i cada club també doncs, és diferent. Bueno, sempre està l'opció de venir al Sant Boi, que és on estic jo ara mateix, sempre hi ha aquesta opció. Jo la deixo aquí, es queda gravat. I per acabar, anem a parlar de qui t'agradaria que vingués aquí. Abans que em diguis això, t'he portat una cosa. La samarreta de... Això va a samarretes, no? Ja també van portar la samarreta del futbol sala. No tenia una altra cosa. Perfecte, mira, deixa-la aquí, que es vegi bé el Molins, que al final són moltes coses que diem per sonar en broma. És un club que hem estat els dos i hem estat molt de temps i la veritat que ens ha unat moltíssim als dos. La deixarem, doncs mira, no sé si es quedarà aquí el pròxim dia, que es vegi bé, però... No, aquí queda bé, que es vegi sempre. Si ve algú de la Incresa, què faig? Li hauré de deixar també que em deixi. Et ficaries algun cop o jugaries algun cop amb la Incresa? Se t'ha passat pel cap? No crec. No ho creus? Si s'ajunten, però hi hauria l'escut del... Fa uns anys, quan, per exemple, la Incresa tenia equips femenins també, i no eren de... O sigui, teníem nivell, tu creus que haguessis pogut acabar algun cop allà? Ni de petita, eh? Nada. Vale, per acabar, qui t'agradaria que vingués aquí a que l'entrevistem, que ens expliqui les seves històries? Doncs l'Andreu, per exemple. L'Andreu seria un bon fitxatge, eh? Moltes coses. Aquest té experiència, eh? Seria llarga l'entrevista, amb l'Andreu. Sí. El deixarem al final, me l'apunto igualment, però el deixarem pel final, que aquest té per estona. I quina cançó t'agradaria que nosaltres despedim aquesta entrevista? Doncs mira, hi ha una cançó que em recorda molt a l'època amb l'Andreu i tal. A Donosti o què? A Donosti, que la vam escoltar a Donosti, que és Mil ocells de Charango. De Charango. Vale, doncs, Alicia, moltes gràcies per estar amb nosaltres. La veritat que és un plaer. Intentarem escoltar més històries de l'esport femení, ja no només del futbol, sinó en general, perquè cada història és important i l'esport femení crec que ha de créixer en molts aspectes i està creixent d'una manera brutal a aquest poble, que és el que nosaltres veiem més. Així que moltes gràcies per venir, moltes gràcies al Jordi i al Guillem i res, Alicia, espero que ens veiem aviat, que torni al futbol aviat i la competició i que tot sigui... Si et porten lluny els vents, un dia vam ser aquí i no ens va faltar res.